Avui anem a parlar-vos sobre l'edat moderna i jo vaig a parlar-vos de com s'organitzava la seva societat. Doncs s'organitzava en dos parts. Estaven els privilegiats i no privilegiats. Els privilegiats, per exemple, eren els nobles, el rei, els nobles, el plegat i moltes més. Els no privilegiats eren com els pobres, els comerciants, els artesans. Després estem l'organització dels nous territoris. Volien ser rics. I ara el meu amic Adam va parlar-nos sobre les activitats econòmiques. Gràcies, Ana. Les activitats econòmiques van fer que avançaren el país i també els avanços en els barcos. También les religions van tomar molt poder gràcies a Martín, no m'acordo de l'apellido, causa que va pasar la crisis va pasar la guerra de los 30 años, donde era la crisis del siglo XVI o XVII. Ara la meva companya Martina va parlar. Gràcies, Adam, però ara li toca a Manal. Vale. Doncs ara vaig a parlar-vos sobre les ciutats. Les ciutats eren amb cases de pisos. Els capitaires van anar a la ciutat per aconseguir més diners. Els capitaires són els pobres. Com a la ciutat n'hi havia més palaus, aleshores n'hi havia moltes més nobles. I, per exemple, els carrers es van ordenar més per a que tot això pugui passar. I ara vaig a donar la paraula a Martina i va explicar-vos les coses. Bueno, jo vaig a explicar-vos dels descobriments geogràfics, però primer vaig a com aconseguien més territoris els reis catòlics. I és que els seus fills es casaven en fills d'altres països i al casar-se és com que ja tenien aquests territoris. I així els fills eren com un negoci. Tu et casaves amb el d'un altre país, amb el fill d'un altre país i ja tenies aquest país. I ara li passo el torn de paraula a Adam. Gràcies, Martina. El descobriment i la colonització d'Amèrica va ser gràcies als avanços dels naus, els barcos. Algo que havia una teoria que diuen que el món era pla, però Cristóbal Colón tenia altra teoria, que era que el món era redó. Va mandar a 3 barcos. Uno de ellos estaba Colón, pero era el barco que menos le gustaba, la Santa María. Lo primero que descubrieron en América eran las islas, y de ahí vinieron la vainilla, el cacao y más tipos. Se dieron cuenta que era como un continente, pero Colón murió pensando que era Asia. Y alguien de Italia, no me acuerdo cuál era su nombre ni su apellido, reconoció que era otro continente y lo nombró como América. Tenia un nom paregut a Amèrica. Com era? Amèrico. Què més? Américo, ¿no? Vespuci, molt bé, Jairo. Bueno, ahora le doy el turno a Martina. Gràcies, Adam. Doncs les rutes comercials d'Amèrica a Europa pues,
d'ahir van vindre moltes coses com el que ha dit Adam, el cacao, la tomaca i moltes coses més. També allí es van inventar noves coses de navegació, barcs més ràpids, la brújula, el compàs i tot això. Ara també Doncs els beneficis econòmics van ser agraïa basada en el feu, on estava el sistema feudal com a l'edat mitjana, a l'edat moderna també estava el sistema feudal, i com aquesta època era molt avançada ja podien fer més comerç i doncs vivien molt bé. No tots vivien bé perquè no tots podien desplaçar-se amb les naus, per això. I doncs l'edat mitjana, l'edat moderna, va començar al 1492 amb el descobriment d'Amèrica i va acabar a 1784 amb la Revolució Francesa. ¿Algo que añadir? Yo voy. Que cuando España va a descubrir América, cuando es va a expandir el rumor Francia, Reino Unido, Polonia y un país más, tomaron más territorio de América, haciendo traer más especies y haciendo que los de América trabajasen más. I els territoris on van ser per Espanya? No. Això ho tratarà el següent grup? Sí. Vale. Ara, Gràcies, un aplaudiment. Hola, anem a presentar un treball sobre la política en l'edat moderna a Europa i l'edat moderna a Xixona. Li dono la paraula a la meva companya Sara, que va explicar-vos els reis catòlics. la unión entre los reinos peninsulares que dominaban la península ibérica con Isabel I de Castilla y Fernando II de Aragón, con su matrimonio en el 1469. Madre mía. Quítate de aquí porque si no... Bueno, jo vaig a parlar-vos dels conflictes europeus. A partir del segle XVII, diversos regnes europeus van competir pel domini dels oceans. També a Amèrica es va disputar amb Portugal no sé... Madre mía. Pues mira, no passa res. Ay, mía. Pero Metge, pausa. A Europa es produeixen guerres amb França. En Amèrica es disputa el territori primer amb Portugal i més tard amb Anglaterra. Al Mediterrani es produeixen guerres amb l'Imperi Otomà, Turquia. Li passe la paraula al meu company Jairo. Gracias. Yo voy a hablar del Imperio de las Austrias, que el Imperio de las Austrias es la época de los Austrias, que es parte de la historia de España, y pues los Austrias era una familia que estaba reinada por Carles I, Felipe II, Felipe II, Felipe III y Felipe IV y Carles II. Y ahora le pasé la palabra a la nueva compañera.
Jo vaig a parlar dels primers Borbons. La dinastia actual dels Borbons fa més de 300 anys que governa Espanya. En França regnaven els Borbons. Carlos II havia nomenat hereu a Felip V de la casa dels Borbons. Així va començar la guerra de la successió. El conflicte va acabar amb el tractat que reconeix a Felip V de Borbó com a rei. Y pase la palabra a Sara. Ahora vamos a hablar de la organización social. Reyes, nobles y monjes, Sara? la nobleza, el ricos, comerciantes y los artesanos agricultors. Que estava dividida així, estava organitzada la societat, no? Sí. El que havia comentat Manar. Vale. Y ahora paso la palabra a Jairo. Yo voy a explicar un poquito de la economía de la Edad Moderna, que la economía principal era la agricultura y la artesanía y bueno, pues el feudo. La segunda era el comercio y también el feudo. La tercera era els artesans, que s'agrupaven en gremis. Després En gremis, no? sí, l'agricultura per als nobles en el sistema feudal, que aún estava en l'edat moderna, i això. I ara li passo la paraula a la meva companya Alfara. Gràcies, Jairo. Jo vaig a parlar-vos ara de l'edificis i arquitectura de Xixona. No hem trobat res de l'edat moderna que coneguem així a Xixona, d'edificis i tot això, però n'hi ha alguns edificis d'estil modernista. Per exemple, la torre Monerris Planell. Però aclarís que és d'una altra època, no? Sí. De contemporània, no? És de l'edat contemporània, però En la recerca d'arquitectura de l'edat moderna no hem trobat res i heu trobat de la modernista. hem trobat de la modernista. Ho dic perquè ho aclariu als companys que no es confonguen en que no és que hi hagi hem igual que en l'edat mitjana. Val? Hem trobat de l'època contemporània, d'inicis del segle XX. Val. Hem trobat la torre Monerris Planelles, que està en la plaça, en l'avinguda Constitució. És un edifici que té és molt gran i a l'esquineta té una torre cilíndrica. Podeu trobar res més així del col·legi, l'Ecòloga. També està la torroneria Primitivo Rovira. Està també la plaça i és famosa perquè també tots els anys, quan és Nadal, posen una figura del Pare Noel amb un saquet d'armeles. També és la primera torroneria de Xixona. O sigui, la primera torroneria construïda. Li passa el torn de paraula a Sara. Ja està. Jo crec que vos oblideu un edifici que és el que estan construint, Clàudia, l'actual que estan fent l'actual que és també un edifici modernista, biblioteca municipal, que té un escut i es diu la casa
La casa dels Rovira, Rovira ¿vale? es va construir a partir, o sigui, al segle XX, Al inici, no? a l'inici del segle XX, en el carrer on estan els xinos vells. No em sé, El carrer del Vall es diu. Sí, no és el carrer de Vell. Val. Però és una casa, era una casa que era d'un senyor i aquest senyor... Hola, bon dia. Nosaltres anem a parlar de la cultura i l'art. Que la cultura i l'art està dividida en tres parts. Del segle XV i XVI, l'humanisme i el renaixement. El segle IX i el barroc, el segle XVII i la il·lustració per últim, el segle XVIII. I jo vaig a parlar del renaixement. Però dintre de l'edat moderna, no? Estàs parlant? El renaixement és un moviment cultural, intel·lectual, en el segle XV i XVI. A Europa van a valorar una altra vegada la cultura clàssica i també van estudiar el cos humà i tot això. I el senyor Leonardo da Vinci era pintor i inventor, que va inventar el paracaigudes. Entre altres, no? Sí, De lo que estaves dient sobre el cos humà, què va fer Leonardo da Vinci? Va estudiar, no? sí, va estudiar el cos humà. Les proporcions del cos humà. Sí. I jo li passé tot de paraula al meu company. Gràcies, Sara. Doncs jo vaig a parlar del segle II, el segle XVII. Doncs el segle II era un segle molt ric perquè hi havia escriptors, pensanistes i doncs uno de ellos era Ara no me'n recordo com explicava, que va fer el quadre. Va fer un quadre del rei de la reina que es cridava de la menina. I ara li passa el torn de paraula a la meva amiga. Gràcies, Joan. Jo vaig a parlar de il·lustració del segle XVII. No, 18. I en aquest segle era molt important l'educació, l'intel·ligència, la ciència i també manaven els reis, tenien el poder total. Si el rei deia algo, tenien que fer-lo. Monarquia Monarquia absoluta. absolutista, molt bé. I era també molt important els estudis i tot això. I ara le passo la paraula... no, se me toca el només a mi. Ara vaig a parlar de l'invent, dels invents d'inventores i inventores De l'edat moderna, de no? l'edat moderna. Per exemple, elegit, l'invente de Galileo Galilei, que se me fa molt interessant, el microscopi, que es va crear en 1710 i serveix per a veure els partícules. Per exemple, quan te saques una muestra de saliva o d'alguna cosa, es pot ver tot el que hi ha en la teua saliva. Les bacteris i tot això. Ara le passo el torn, la paraula, a la meva amiga Anna. Gràcies. Jo vaig a parlar del telescopi de Galileo Galilei,
que es va crear en 1609. I el telescopi serveix per a quan tu vols veure la lluna i les estrelles i tot això, pots veure totes les coses i doncs les coses que estan llunyans les pots veure. I jo li passo el torn de paraula al meu company Joan. Gràcies, Joan. Doncs jo vaig a parlar de la impremta de John Gutenberg, que va ser creada en 1450. Doncs la impremta era una fotocopiadora de Stendhal, però més antigua fet per les persones i era a mà escrita. També servia per a fer com treballs, el periòdic i tot això. I ara li passo el torn de Què va suposar el descobriment de la impremta? Doncs Va donar l'oportunitat de què? que els estudis se podien guardar ben ordenats. I arribar a més gent, no? Sí. Els llibres, no? Es poguera comprar, Sí, que se podia comprar els llibres, el periòdic. abaratirien, no? Tot. Sí. Ara el passo el torn de paraula a la meva amiga. Gràcies, Joan. Jo vaig a parlar, per últim, el paracaigudes de Leonardo da Vinci inventado en 1460. I el paracaigudes serveix per a quan tu estàs en un helicòpter o en un avió, doncs esquives i no tens que baixar tan ràpid, baixes més lent i tot això. I ja està. Per amortiguar la caiguda, no? Sí. Alguna pregunta? Com? Una pregunta, però en aquell temps, si els inventors no tenien internet ni res per a, no sé, per anunciar-se, com s'anunciaven, com venien els productes. Jo crec que posaven cartells amb l'invent que ha dit Joan, repetien els cartells i els apegaven per la ciutat, el poble, i aleshores la gent ho veia. Com vos heu sentit? Parlant en públic. Doncs jo un poquet aquí. Doncs jo un poquet agobiat. Sí, Diana? Jo nerviosa i amb vergonya. I Rebeca? Amb vergonya, però també suelta perquè puc demostrar totes les coses i ja estem avançant. I ara el trobes més tranquil al soltar-ho, veritat? Sí. Està bé la sensació de soltar. Moltes gràcies. No.